Josep Maria Rovira ja és el nou president de la Cambra de Comerç i Indústria de Valls. L'empresari vallenc, que ha liderat l'única candidatura que s'ha presentat a aquestes eleccions, ha rebut el suport unànime de la Junta de Govern de la Cambra de Comerç i encetarà ara una nova etapa a la institució, que malgrat tot tindrà voluntat de continuïtat amb la feina feta fins al moment per l'equip de Marcelí Morera. Acompanyant a Rovira, el nucli dur de la nova Junta el formaran Anton Bastús i Rubén Rotllan, entre altres. Rovira ha destacat que s'ha renovat la meitat de l'equip, però que l'executiva també es recolzarà amb l'experiència de bona part dels components de l'anterior Junta. Com a línies estratègiques de treball, Rovira aposta per fomentar la formació dels joves, donar una major visibilitat a la feina que ha fet la cambra i especialment treballar per garantir els serveis al polígon. En aquest sentit, remarca que seguiran lluitant per garantir la connexió del polígon vallenc amb les principals infraestructures viàries. Nosaltres hem de lluitar perquè les empreses tinguin tots els serveis i tot el que necessitin i que tot el que hi hagi pressupostat als pressupostos generals d'Estat, com per exemple les carreteres. En aquest sentit, impulsarem el desdoblament de la carretera del Cuber, continuarem lluitant per la 27, continuarem lluitant pel corredor del Mediterrani, pel tram que ens uneixi amb el corredor del Mediterrani i per tenir tots els serveis necessaris a les empreses, també amb telefonia i amb comunicacions i amb energia. A nivell concret d'empreses, Rovira s'ha fixat el repte de seguir apostant per la internacionalització i vol generar noves empreses exportadores. També remarca que s'ha de fomentar més que en l'actualitat el comerç local.